Benvinguts a un nou Compodcast. Com ja sabeu, Compodcast és una secció que us apropa les novetats en matèria de salut, les darreres notícies en el món de la investigació o bé les històries més interessants que els metges i metgesses del Camp de Tarragona, però també de Terres de l'Ebre, tenen a explicar-nos. I en aquest podcast volem parlar-vos d'intel·ligència artificial, en concret de llamalítica. La intel·ligència artificial generativa, en aquest cas, en l'àmbit de la salut. I per a fer-ho, qui millor que el CEO i fundador de Llamalítica, en aquest cas el doctor Frederic Llordac. Freddy, benvingut. Què tal? Moltes gràcies, un plaer. Doncs, per qui no ho sàpiga, anem per feina. Llamalítica, què és? Home, Llamalítica és... evoca l'època aquesta de que... Jo quan era petit i anava al metge, tu anaves al metge i el metge feia de metge, el que sabem fer els metges, i tenia una senyora al costat que prenia les notes de tot. Aquesta senyora, que feia secretari i que prenia les notes mèdiques, la van treure, van posar-los als metges una infermera que no tenia moltes ganes tampoc d'estar allà i que com a molt feia les receptes, però inclús aquesta persona que donava suport ha desaparegut i van deixar el metge sol amb l'ordinador. El que vol fer Llamalítica és que l'ordinador aquest, que s'ha convertit en una barrera per al pacient i al metge, i en una feina addicional pel metge, que a més de fer de metge, de fer de secretària, el que volem és que Llamalítica faci d'aquesta secretària, no? que l'ajudi a fer les tasques de redactar, d'informar, de documentar l'acte mèdic, d'una forma senzilla i que no li requereixi esforç als metges. Val, jo sóc un metge, és a dir, abans de res, ara Freddy ens explica una miqueta de manera teòrica com funciona aquest programa, però tot seguit ho veurem perquè avui també ens ha portat el programa per poder-lo veure in situ. Si jo sóc el metge i em diuen, aquí tens Llamalítica, què faig? Com funciona? Primer que res, logar-te, no? Perquè una de les coses bones que tenim és que bé, està penjat a internet. O sigui, tu agafes, tens un usuari a internet, entres i el que t'has d'assegurar és que tens un ordinador, un portàtil com el que tu tens, o un mòbil que estem treballant perquè es pugui fer des del mòbil, que tingui un micròfon, perquè d'aquesta forma el nostre intel·ligència artificial generativa és capaç de transcriure la conversa que tens tu amb el pacient, amb cada pacient, no? Llavors només el que has de fer és quan estàs amb el pacient, engegar, donar-li un botó que és engegar, i quan acaba la conversa, la visita, i has fet l'exploració, has fet tot el tema de l'anamnesi, has fet tota una avaluació del cas i fas el pla i quedes així amb el pacient, només has de parar i ja està. I a partir d'aquí el que s'ha de fer és buscar quin tipus d'informe, diguéssim, vols que et generi. Si és el MEAP, no? el SOAP, que és el format habitual del motiu exploració, avaluació, plan, doncs agafes-li una plantilla i això t'ho treu i a partir d'aquí ja tens una, diguéssim, una transcripció no literal del que ha passat, sinó del que entenem que com a s'aproxima al que el metge hauria volgut redactar en algun moment, inclús codificant amb IDC-10, no? Que és una de les possibilitats. També tenim una versió, i això foto també una part, per infermeria, o sigui, amb la mateixa visita, amb la mateixa conversa, la codificació és diferent, l'enfoc és diferent i les dades que es recullen són diferents, però bueno, també ho podem fer, això. Això és la versatilitat que dona la intel·ligència artificial generativa, que és un tema que fa més de 2 anys no existia, no? Això, nosaltres som com el ChatGPT, però sabent on estan les dades, localitzades en un lloc que és nostre i que podem, a més, millorar el que ja tenim. No, no hem d'esperar que surti el senyor Sam Altman i els seus col·legues a fer grans presentacions. Acabem d'escoltar la part teòrica, ara anem a veure de manera pràctica què realment com s'entén millor. Val, doncs, en aquest cas, jo faria de pacient i vinc a veure el metge, en aquest cas, el doctor Llordac. Benvingut a la consulta. En què el puc ajudar? Doncs mira, des de fa uns dies que tinc mal de cap, que no m'acabo de trobar bé i estic com molt cansat. Molt bé. Des de quants dies fa, més o menys? Doncs farà una setmana, més o menys. Has fet algun gran esforç físic al cap de setmana, alguna cosa? No que jo recordi. Sortia caminant una miqueta amb la dona, però res més. Una mica de febre, dècimes, ho has comptat? Sí, un dia, tan sols. La resta, no. Fa una setmana o dies i la cosa va a més o va a menys? Doncs sembla que de moment es manté. Jo crec que fins i tot algun dia m'he arribat a trobar pitjor.
Es manté pitjor. Temes de l'orinar, dolor a l'orinar? No, res. Res de tot això? L'esquena, algun dolor a l'esquena? Bé, potser algun dia, però puntual, no seria un dolor constant. Només cansament i només aquest... Cansament i una mica com de fatiga, potser. Home, podria ser una infecció subvírica, no? Que estem, ara és una època d'això, també podria ser al·lèrgia, tos, alguna cosa d'aquestes, també tens? Has tingut? No he tingut res així. No, tot el tema del rotllo de l'astènia primaveral, que a vegades sí que afecten els canvis de temperatura i tota aquesta història? No, tan sols aquest cansament no. T'havia passat alguna vegada abans? Un parell d'anys enrere sí que m'hi vaig trobar. Però Què et van dir que era? Doncs que potser responia una miqueta a l'estrès de la feina del dia a dia, que potser amb alguna, crec que em van receptar alguna cosa per poder estar més tranquil, però més enllà d'això la cosa va quedar allí. Home, doncs faríem una cosa similar. Pots dormir a les nits, doncs? Tens problemes per dormir? Sí, no tinc problemes a l'hora de dormir. Bueno, miraríem de totes formes això. Intenta baixar una mica el ritme. Podem algun tema de... Per inductor del son no caldria, perquè si pots dormir tampoc és un problema. T'ha passat alguna cosa a la família, algun problema? No. Vale, bueno. Doncs el que faríem és això, conducta expectant, intentar fer una mica d'esport, relaxa't, canvia, fer uns dies de vacances també seria la bomba, no? Intentaria. No, seria xulo. I de totes formes ho agafem i ho veiem. Si segueixes igual o pitjor, parlem d'aquí una setmana, i si no, doncs, bueno, fins a la propera, que potser sí que serà un tema d'aquests de cansament de l'època, no? D'acord? D'acord, doctor. Moltes Molt bé, gràcies. Vinga, de res. Doncs com acabeu d'escoltar, hem reproduït el que seria potser una visita estàndard a l'Amèrica. Bastant dolenta, perquè estic més rovellat que l'armadura d'en Quijote, però bueno, és això, més o menys podria... La idea és aquesta, ara què és el que fa el llamalítica? Doncs bueno, el llamalítica ara ha de fer la transcripció de tota la història, no? De com ho posaries a la història clínica, això seria donar-li, fins ara ha estat la transcripció literal de la conversa que, no? que és intel·ligència artificial, uh-huh. no ens enganyem, però també l'altra part, que també és intel·ligència artificial, és la que agafa tota aquesta parrafada, tota aquesta botifarra de diàleg, i ho converteix en el que dèiem, en el meà vital. Llavors anem aquí. I això, li he donat el botó, ha de tardar 3-4 segons, veus? Ja ho acabeu de veure ara mateix. Vull dir, li he donat allò, pap, des que ha fet aquí fins això, aquí no hi ha trampa ni cartó, no? A veure, anem a veure el que ha posat, perquè no ho sé ni jo, el que ha posat, o sigui, aquí sí que és anem a veure la màgia del tema, a veure. Tal, passem a consultar, mal de cap, cansament, una setmana, pam, no ha fet esforç físic... però no va tenir altres tincs d'associats. Vaja, aquí bàsicament ha transcrit una mica el que a mi com a pacient em succeeix, i per això jo vaig a la consulta a veure què és el que em passa. És el motiu, anem a veure la part d'examen, no? Que tampoc no hi ha molt d'examen, exploració física, no hi ha signes de vitals anormals. Això és important, perquè moltes vegades els metges, quan en tens un problema, el primer que et van a mirar és la història clínica, i si no has posat que no hi ha res més anormal, poden anar contra tu, i això no és només fer de metge, sinó també a vegades protegir-se bé. I excepte una febre de dècima me l'ha fotut malament, però bueno, això és un tema estimatiu, i no es van trobar anomalies d'altre tipus, no? O sigui, en aquest sentit, bé, no tens, sembla, és allò de dir, no sembla que tingui res, bàsicament, no? el que m'ha acabat més o menys dient, la conclusió. L'anàlisi, orientació i en aquest cas també el diagnòstic. La part de l'anàlisi de símptomes suggereixen una infecció subvírica, una al·lèrgia estacional, o sigui, res especialment. El pacient havent experimentat símptomes fa un parell d'anys, o sigui, en aquest sentit, és exactament el que jo he comentat com a pacient, correcte. Anem amb la part del pla del tractament, no? El pla de maneig inclou conducta expectant, exercici, relaxar-se, un inductor del son si té dificultat per dormir, que és exactament el que he dit, també suggereix, doncs, tenir uns dies de vacances i reavaluar i veure i tal. Codificació diagnòstica, que és el que dèiem, no hi ha una codificació concreta perquè no hi ha un codi específic, si no t'hauria fet l'IDCD. Uh-huh. Si jo hagués dit concretament tens això, t'hauria fet aquest tipus de la codificació exacta. Uh-huh. Vist com funciona llamalítica, explica'm com aprèn, com funciona aquesta intel·ligència artificial, perquè al final aquí la clau és això, no? com aprèn a interpretar i com implementeu. Totalment, a veure, la intel·ligència artificial, i fa molts anys que va la intel·ligència artificial, no? Intel·ligència artificial fins fa un parell d'anys que va sortir la intel·ligència artificial generativa
a nivell públic, no, tots estem familiaritzats, sobretot en medicina, amb el que és el machine learning. Què vol dir el machine learning? Que tu feies, dintre de l'algoritme de decisió de qualsevol tema, havies de marcar el que volies. Quan surti això, vull que vol dir això, no? I ho havies d'anar marcant cosa per cosa. Què vol dir? Que amb un petit canvi havies de remarcar-ho tot una altra vegada. Clar. El qual era caríssim de manteniment, caríssim d'entrenament, fotut en general, no? I costós. El qual no vol dir que funcioni de conya, eh? O sigui, per exemple, tots els temes de radiologia, tot el tema d'imatges i de reconeixement d'imatges, hi ha un històric d'anys funcionant d'aquesta manera. El que fa l'intel·ligència artificial generativa és ser una mica més llesta. El que fa és, quan, tot el que tingui ChatGPT, que hagi fet cosa amb ChatGPT, tu veus que allò, quan tu li preguntes, t'escriu lletra a lletra. No? Sí. Aquestes lletres no és que ho hagin fet perquè sembli que hi ha una persona escrivint a l'altre costat i que vulguin fer un tema d'usabilitat, uau, no? No, tot al revés. Cada una de les lletres les va a buscar dintre de tots els bilions de dades que tenen. No? I estem parlant de bilions perquè estan parlant de models de 6 bilions, 8 bilions, 16, 18 mil bilions de dades. De forma que el que busca és la màxima predictibilitat. Què vol dir? Pues que a partir d'un context de lo que ha sortit abans és capaç de dir, de preveure el que hauria de sortir després. Després, correcte. D'aquesta forma és molt més fàcil ensenyar-li coses, perquè si li ensenyem casos, li ensenyem com ho ha de fer, li diem fixa't en això, en això, en això, aprèn veient-ho, aprèn més com les persones, que no haver... com els nens petits, no? Jo faig una mica la broma sempre de que és com un resident de primer any, no? En certa forma, o sigui, té tot el coneixement, però no el pots deixar autònomament que funcioni. L'has de guiar. L'has de guiar, no el pots deixar suelto, l'has de supervisar sempre, perquè en aquest context encara es pot perdre coses, no? Tenim molt tancat el tema de la visita, de les visites del metge, perquè sabem de què va i perquè... afortunadament hi ha moltíssima literatura i sabem referenciar-lo. Tot el que són índexs, que són taules, que són temes que estan molt ben definits, és molt bon anar a buscar, perquè és com enviar algú a la biblioteca. Ja, vale, vés a buscar allà. Vale, doncs ho trobo ràpidament. I altres temes en els que, bueno, que sembla que el poc control que hi ha sobre les dades, en el nostre cas, en casos com el nostre, i en altres, bueno, està fora de dubte, perquè nosaltres sí que sabem on tenim els servidors i estan en territori europeu i són els que són. El que és car, com pots deduir, és el cost de computació, perquè si cada lletra que fa ha d'anar a buscar, a decidir quina lletra és la que toca aquí, d'acord amb el context de tot el que hi ha abans, i cada lletra fa aquesta revisió, la capacitat de computació que es necessita és molt alta. Molt alta. Per això el senyor d'NVIDIA, el tio aquell xino amb ulleres, que hi ha moltes coses d'ell d'internet, s'està forrant, no? Perquè realment tenen... És un motor potent, està clar. Tenen uns processadors molt més bèsties que qualsevol altra cosa que provenen del videojoc i que tenen una capacitat de procés molt ràpida, molt potent, no? Però són processadors que s'escalfen, o sigui, que s'escalfen de veritat, no? Que igual es foten a 50 o 60 graus de temperatura només de dades passant amunt i avall, no? Jo crec que el canvi... pel qual tot això s'ha fet popular, bueno, els ha afavorit, però bueno, és que ja la tecnologia la teníem, el Blue Bo, i en el nostre cas jo crec que és un gran exemple, és trobar un cas d'ús en el qual hi ha una utilitat, no? Més enllà de lo lúdic. Parlàvem també de protecció de dades i confidencialitat. En aquest cas, la Unió Europea ha tret ha promogut, en aquest cas, una llei que es diu Artificial Intelligence Act, que el que vetlla o treballa és per aquest mateix motiu. És complicat el tema de la protecció de dades, en aquest cas, de l'analític o en general en la intel·ligència artificial? És tan complicat com fins ara. Nosaltres, en l'àmbit de la sanitat, estem a l'alçada dels bancs, o sigui, hem de complir la regulatòria que fa servir la gent dels bancs, el qual, a veure, i tots tenim en el mòbil, tots tenim l'aplicació del banc, o d'un o dos, o del Banc Sabadell, o de la Caixa, o del que tinguis, o el Santander i tal, i no passa res, ningú s'ho qüestiona, no? Per això, a vegades em fa gràcia de que ens demanen més coses de les que realment hi havia, quan les històries clíniques eren de paper, que tot Déu podia agafar i podia mirar-ho i no hi havia traçabilitat de res, ningú s'amoïnava. Afortunadament no és aquest el context. El que és important avui en dia és que aquestes dades no desapareguin pel mig, no hi hagi intermediaris raros, no? O sigui, els de ChatGPT
que en el fons hi ha darrere Microsoft, molt bona gent, molt sèria, però que a vegades han fet coses estranyes amb les dades, no ho pot saber. Si les dades, la regulació europea el que demana és que l'espai de que aquest marc de compartició de dades sigui europeu i no surtin les dades cap a fora, no? Cap a fora vol dir ni a Xina, el que o el TikTok i companyia, ni cap a Estats Units, bueno, que seria ChatGPT i companyia. O sigui, aquest seria el tema. I en intel·ligència artificial, el pal que vella és perquè hi hagi una transparència del que hi ha, perquè es sàpiga, hi hagi una predictibilitat del que hi ha i que es pugui auditar el que ha de sortir, no? Perquè no hi hagi caixes negres que realment no es diguis que, hosti, però com aquesta gent pot fer això? Lo qual a vegades, amb aquesta bona voluntat que tenim els europeus, xoca contra els interessos comercials en els quals aquests petits avantatges que puguin fer que nosaltres ens surti millor que una altra empresa no hauríem de tenir per què publicar-ho, no? Hòstia, és allò de dir, si tens la petita recepta per la qual tu ets 2 segons més ràpid que l'altre, home, a Fórmula 1 no ho fan, vale? Perquè és una mica això, és per què li he d'ensenyar a tothom, per què el meu Fórmula 1 corre 2 segons menys per volta, pues és, a vegades és una mica això. Es calcula que al voltant del 50% de la jornada laboral d'un metge es dedica a entrar dades en la història clínica. Hem pogut veure abans el Demo Show, que és com li volem dir en aquesta demostració, que l'anamnesi, la visita al metge ha estat molt més curta. En aquest cas, Llamalítica es cursa de forma considerable i facilita la feina al metge. Evidentment, perquè molta de la feina, inclús en telemedicina, no? És una de les grans mentides de la telemedicina, és que en la visita de telemedicina s'estalvia temps. No, s'estalvia temps de transport, però el metge ho ha de documentar igual. Clar. No? I si no documenta, a vegades no cobra, amb la qual és una miqueta això, el temps de documentació en la part de la medicina privada t'ho exigeixen les asseguradores per demanar autorització, perquè et demanen un informe per la teva mútua laboral, pel que sigui, has de documentar molt i són hores mortes, no? Són hores, el que deia, de secretària i els metges en general ja no ser productiu o ser menys productiu, és que volem fer de metges. O sigui, senzillament, és tan tonto com això, de dir, jo vull fer de metge. Si jo vull fer de metge, deixa'm fer de metge, perquè ja hi ha algú que pren les meves notes d'una forma correcta. És que falla alguna cosa, que hi ha una D que no m'encaixa, o que jo hi posaria coses, que alguna cosa, alguna frase que entra a la consulta fent olor d'alcohol, o alguna cosa d'aquestes estranyes, o una alteració especial, o algun detall, sempre el pots posar i el pots afegir. Però el gros de la feina te'l pot fer una intel·ligència artificial, és el que creiem nosaltres. La intel·ligència artificial en salut treballa també, com en aquest cas en la medicina, treballa d'una manera predictiva, no? Ho explicaves una mica abans. Com funciona això de la predicció del que jo probablement o el pacient probablement dirà sense saber ben bé, perquè la màquina no ho sap a priori, què és el que ha de dir o què és el que tu com a metge podries dir? Bueno, el que passa és que sí que pot anar, dintre de les coses que sempre es pregunten, dir, oh, però això ens fotrà la feina com a metges o què? Home, hi ha un component de predictibilitat en la qual jo sempre també explico que jo la primera vegada que vaig sentir la paraula algoritme va ser a tercer de Medicina, Facultat de Reus, que és els algoritmes diagnòstics. Els algoritmes diagnòstics, clar, jo això l'expliques a un informàtic i li peta el cap, però si no en teniu, però com pot ser que sapigueu d'algoritmes, conyo? Perquè és l'essència de la medicina, és arbres de decisió i a partir de prendre decisions a partir de determinats plantejaments. Clar, aquesta part algorítmica, aquesta part previsible, les màquines poden ser de gran suport, no? Te'l poden dir, tu pots dir, és això, però en el diagnòstic diferencial pot haver-hi això, això i això. I sí, et poden fer d'ajudant amb molta facilitat. Què hi ha? Un marc regulatori molt potent en el qual, perquè hi hagi unes garanties de que el pacient se l'atén el més correctament possible, demana doncs, bueno, que s'hagi fet uns estudis clínics, etc. El qual pot retardar 2 anys que hi hagi eines de predictibilitat. El qual, doncs, bueno, però tard o aviat hem d'entendre que aquest tipus d'eines ens ajudaran a decidir coses, no? O en temes en els quals anem una mica més fluixos. Jo què sé, generar una dieta per un diabètic, un nen diabètic que no li agradi, m'ho invento, el blat de moro, vale, pues, et pot ajudar amb aquestes coses, no? de dir, com un suport, com algú que estigui al teu costat, no com algú que sigui independent, que algun dia poden passar coses, no? Jo sempre recordo també que
que fa 30 anys que anem en cotxes que ens els munten robots. Sí, sí, sí. I ningú diu això, eh? Es diu poc i els tios de la Seat encara treballen allà. O sigui, igual no treballen soldant, ni pintant, ni fent una sèrie de feines, però en fan moltes altres de coordinació, de tal. Potser la feina que hem d'acabar fent els metges és més de coordinació del cas i més de coordinació de la persona, no? I d'explicar-li bé el que passen i potser menys centrar-nos en si tenim la glucèmia ha pujat un punt o ha baixat dos i anem millor o anem pitjor, perquè això es pot realment automatitzar. Ho deies abans que l'objectiu potser és poder fer de metge, sí. I no tant d'administratiu. La intel·ligència artificial en aquest cas pot proporcionar això? És a dir, tornar a humanitzar aquesta professió, perquè evidentment, i a la vista està, no?, amb les llistes d'espera, la feina, la càrrega assistencial i burocràtica, sinó burocràtica. No, burro, ja ho has dit bé. Hi ha una burocràcia instal·lada. Era el joc. És a dir, la intel·ligència artificial pot portar cap a una humanització i un altre cop el tracte més proper del metge amb el pacient? Sens dubte, és el que... Jo estic en això per això, eh? O sigui, també les coses com siguin. Jo crec fermament que la medicina està donant una volta una mica a com era abans de l'era, inclús l'era dels grans hospitals, no? Dels grans hospitals universitaris, que és... Els hospitals, tots hem de recordar que és on la gent anava a morir. Els deixaven allà. Si tenies calés, et mories a casa. Si no tenies calés, et deixaven un hospital. I com hi havia molts pacients, van començar a portar-hi estudiants de medicina per fotre pràctiques. I a partir d'aquí la part formativa es va fer gran i així van funcionar les coses. Hem d'acabar tornant en que la gent pugui triar com viu, com està malalta i com mora, no? Jo crec que estem hem de tornar en aquest humanisme que potser hem perdut els metges per anar a torns, per anar a temps. Aquest cas el portarà tot l'equip, i si et porta tot l'equip al final no et porta ningú. Segurament hem de canviar, tornar a una perspectiva que ara ens sembla molt més romàntica del metge, del Noah Gordon, no? Del llibre i tal. Potser jo crec que hauríem d'anar a això i deixar-li determinades feines a les màquines, i en aquest cas la intel·ligència artificial és una gran... serà una gran aliada en els propers anys per tasques que són un autèntic pal de fer, com la famosa burocràcia i altres que anirà pel camí. Alhora també, si li donem el tom a la pregunta, també pot arribar a deshumanitzar l'acte mèdic, és a dir, que al final siguin màquines que ho facin tot i en una darrera instància potser el metge sigui el que hagi d'actuar, perquè al final pots trobar les dues vessants o les dues idees. El que passa és que les màquines tenen la sort de no cansar-se, no? D'estar 24 hores al dia, 365 dies a l'any, i igual d'animoses si tenen a la consulta dos que si tenen 222 persones, no? I és una mica el de Her, no? De la pel·lícula aquesta que ara diuen que han copiat els de ChatGPT en la presentació última que van fer ara fa uns dies. Home, la gent, el pacient, el que vol és que li solucionin les coses. Jo crec que hem de posar en perspectiva tot això de que parlem sempre de que el pacient sempre ha d'estar al mig i tot per al pacient, acaba sent una mica com allò todo por el paciente pero sin el paciente. Si tu li preguntes al pacient si prefereix que la tingui una màquina sempre o una persona de dilluns i dimecres de 8 a 5, igual et diu que, home, que dilluns i dimecres de 8 a 5, que l'ideal és tota la setmana una persona, però en té la duda, posa'm una màquina llesteta i sobretot que em doni solucions. Jo crec que aquest és el canvi. Ens hem tornat una societat impacient. O sigui, el concepte és que etimològicament el concepte pacient ja et dona idea d'una cosa lenta i farragosa, no? De dir, hosti, jo crec que anem cap a tots som pacients impacients. Igual que no et vols esperar a la cua del súper, ni et vols esperar, i per això fa servir Amazon, ni vols anar a un bar a conèixer gent de l'altre sexe o del teu sexe per tindre relacions i fos anar a Tinder. Vull dir, som gent del nostre temps, i al nostre temps hem de donar eines del nostre temps, que són màquines. Ens poden fer un triatge inicial, ens poden fer una atenció, i quan hi hagi alguna cosa estranya enviar-nos una senyal perquè algú faci la coordinació d'aquest cas millor. Jo crec que les màquines
No hem de treballar com fins ara nosaltres per les màquines. Les màquines han de treballar per nosaltres i amb nosaltres per donar una millor salut i qualitat de vida a la població. Crec que és una pregunta ineludible, que si jo em vull fer amb un programa de Llamalítica o poder començar a fer servir aquest programa, què he de fer i on el puc trobar? Molt fàcil, és llamalítica.com, agafes i pots demanar un usuari. Jo el compromís que tinc amb els col·legiats del Col·legi de Metges de Tarragona és que ho provi tothom que vulgui, 2-3 setmanes, ja ho veuríem. I l'únic que necessito és que és això, que tinguin col·legiació, que estiguin acreditats, i a partir d'aquí ho provarem unes setmanes. I l'altre tema és que el que poden fer és fer-ho servir. Una cosa que volia explicar i que no he explicat és que un cop tens el resultat del que surt de la web, hi ha tres opcions. L'opció de l'esquerra de tot és copiar-pegar. O sigui, tu pots agafar, fotre-ho al portapapers, el que et diu el software, i pagar-ho a l'ECAP, per exemple. El programa aquest que faci servir el metge. Exacte. A l'ECAP, que és el que fan servir tots els metges de primària, els que saludo i admiro molt, vull dir, endavant, es pot copiar i es pot pagar perfectament el contingut, i després el retoques o el que sigui. I si no és a l'ECAP, en altres softwares també es pot copiar i es pot pagar, per fer-ho senzill. Llavors, tot el metge col·legiat tindrà 2-3 setmanes de prova, segur, i a partir d'aquí també el meu compromís és un 20% de descompte sobre el preu de tarifa nostra, que acabarà sortint-li per uns posa-li menys de 40 euros cada mes. S'estalviarà, per 40 euros t'estalviaràs hores d'estar picant. I l'únic que necessitaràs és això, un micro a prop, que no tinguis el micro aquí i el pacient allà a l'altra punta perquè no funcionarà, que també m'ha passat, no? La realitat és curiosa, no? I veus la usabilitat de les coses provant-les. Però bueno, endavant, i com més ho provin, millor. I si ens diuen què falla i què millorarien i què els agradaria, que ho provin. Tenim diferents perfils, hi ha un més curt del MEAP, més lacònic, hi ha un més llarg, més paraules, diguéssim. També hi ha informes, cadascú que vagi mirant. Es poden generar diferents informes a partir de la mateixa conversa. O sigui, poden fer proves i el que els encaixi millor en cadascun d'ells. I si tenen idees, benvinguda sigui. Fàcil de trobar. Soc un tio fàcil de trobar. Doctor Frederic Llordach, fundador i CEO de Llamalítica, moltíssimes gràcies per passar pels micros de Compodcast. No és la primera vegada, ja havies passat. I tant de bo això acabi sent una eina bàsica en la feina del metge. Si no és la nostra, serà qualsevol altra, però que evidentment anem cap a un món en el qual la tecnologia ens ha d'ajudar més del que ens ha ajudat fins ara, no en tingueu dubte. Moltes gràcies, i quan vulgueu jo torno. Doncs moltíssimes gràcies, doctor Frederic Llordach. Recordeu la informació i per donar-vos d'alta com a usuaris al web de www.llamalítica.com, i en els propers dies rebreu tota la informació al voltant del que comentava el Freddy. En aquest cas, possible descompte en l'adquisició d'aquest paquet, també un període de trial, de prova per als usuaris, en aquest cas, que estiguin col·legiats al Col·legi de Metges, però no patiu perquè tota aquesta informació la rebreu als vostres correus de forma puntual en el moment que tot això estigui tancat. Ens veiem i ens escoltem en un proper Compodcast ben interessant. A reveure!